Capítol 4. Com construir la teva cartera d'inversió. La majoria de persones no perden diners invertint perquè escullin males empreses. Perden diners perquè no tenen un sistema. Compren quan tothom està eufòric i venen quan arriba la por i van saltant. Cripto, ETF, immobiliari, fons, accions, sense saber realment què estan fent. Per això, avui et vull ensenyar com construir una cartera real amb seny. No la cartera perfecta ni tampoc la cartera d'un multimilionari, sinó la cartera que jo explicaria a un amic treballador que vol començar a construir llibertat. Soc l'Albert i lliure financerament des dels 42 anys, gràcies a 2 actius que vaig crear sent camioner. I aquí aprenem, junts, diners i llibertat. Doncs anem al vídeo! Abans de començar, no copiïs carteres. Primer error que molta gent comet, copiar la cartera d'un youtuber. Error molt gran, perquè la cartera d'un solter de 25 anys no és la mateixa que la d'un pare de família de 45. La teva cartera ha de reflectir la teva edat, la teva estabilitat laboral, el teu nivell d'ingressos i la teva tolerància al risc. Els 4 cubells del meu sistema. Jo divideixo el patrimoni en 4 cubells. Anem a veure el cubell 1. Liquiditat i seguretat. Aquest no et farà ric, però pot evitar que et facis pobre. Aquí tens fons d'emergència, compte remunerat, efectiu disponible, objectiu entre 6 i 12 mesos de despeses. Això ja ho vam veure al capítol 1. Cubell número 2. Creixement. Aquí poso actius que poden créixer molt. És on busco que els diners treballin fort per mi. Moltes persones utilitzen ETFs, fons indexats, fons d'inversió, i em sembla molt respectable. De fet, per moltes famílies pot ser una bona porta d'entrada. Però, personalment, jo no utilitzo ni ETFs ni fons indexats. Per què? Perquè jo prefereixo construir el meu propi fons personal. És a dir, selecciono jo mateix empreses individuals, diversifico per sectors i entenc el que compro i assumeixo jo la responsabilitat. Aquí puc tenir, per exemple, empreses tecnològiques, empreses de consum, empreses industrials, empreses de salut i una part de Bitcoin. No busco seguir el mercat, busco construir la meva pròpia estratègia. Amb més feina? Sí. Amb més responsabilitat? També. Però és el camí que a mi m'ha donat més confiança. Perquè jo no compro un índex, jo construeixo el meu propi índex. Cubell número 3. Protecció i oportunitat. Aquí hi ha una cosa que jo he après a base d'errors. Molts inversors utilitzen bons, ETFs defensius, or, però personalment jo no utilitzo res d'això. Per què? Perquè amb els anys m'he adonat que la meva millor protecció no ha estat tenir bons ni ETFs. Ha estat tenir liquiditat, diner disponible i una part també amb Bitcoin com a reserva alternativa. Però aquí ve la part important. Aquesta liquiditat no la tinc només per sentir-me segur. La tinc perquè la vida passa, surten oportunitats, surten imprevistos, surten projectes i jo vaig cometre un error molt gran. Algunes vegades vaig necessitar diners i per no tenir liquiditat suficient vaig haver de vendre accions. I això, per mi, ha estat dels errors més cars de la meva vida inversora, perquè moltes d'aquelles accions que vaig vendre per necessitat, després van continuar pujant i aquell creixement ja no va tornar a ser meu. Per això avui tinc molt clar una cosa, no vull vendre actius bons per problemes temporals. Per això, el meu cubell de protecció no està pensat només per defensar-me. També està pensat per no haver de malvendre. La manca de liquiditat m'ha fet perdre més diners que una mala empresa. Cubell 4. Actius reals. Aquí és on la meva vida va començar a canviar. Actius com negocis, immobiliari, allotjament turístic, habilitats monetitzables. Aquí encara no us revelaré del tot què em va donar llibertat real, però ja ens hi estem apropant. Exemple de cartera real, la meva filosofia. Posem una persona de 35 a 45 anys, amb treball estable, potser amb família i amb ganes de construir patrimoni de veritat. Si jo avui hagués de començar de zero,
Probablement començaria d'aquesta manera. 40% empreses individuals, empreses que entenguis diversificades per sectors, com tecnologia, consum, indústria, salut. És el meu fons personal. No compro un índex, creo el meu propi índex. Després faria un 20% en liquiditat i emergències. Diner disponible per imprevistos, oportunitats, projectes i sobretot per no haver de vendre bones accions en males èpoques. Un 10% en Bitcoin, com a reserva alternativa, per protegir-te davant d'inflació, devaluació monetària o riscos sistèmics. Personalment, jo només compro Bitcoin, no altres criptomonedes. Un 30% en crear un actiu propi, i aquí és on la vida em va canviar. Crear un actiu que pugui generar ingressos, pujar de valor i donar-te llibertat real. Pot ser un negoci, una habilitat monetitzable o una vivenda ben estructurada. I aquí encara no t'ho revelaré del tot. Important. Això no és una recepta universal. És un exemple per entendre la filosofia. El fum que ven internet. Vigileu amb el fum i entengueu com funciona el mercat. Quan escolteu frases així, com «compra això i fes-te ric», «duplica els teus diners», «viu del trading», fugiu ràpidament d'això, perquè la llibertat no es construeix amb adrenalina. Es construeix amb disciplina, temps i sobretot, amb un sistema. El meu error personal. Jo també he tingut moments de voler accelerar, de veure oportunitats que semblaven irresistibles. Però amb els anys he entès una cosa: no necessito adrenalina, necessito llibertat. I ara et diré una cosa: les meves accions, el Bitcoin, tot això m'ajuda a protegir i fer créixer el patrimoni. Però això no és el que em va fer lliure financerament. El que realment em va canviar la vida ho veurem molt aviat. I ja saps, diners amb seny per ser lliure!